Avui aquí al Mèdia 140 has parlat de la desintermediació, que fins i tot em costa de dir, no? Què és la desintermediació? Bé, doncs, com diu la pròpia paraula, la desintermediació és treure fora l'intermediari. Això pot significar moltes coses, no? El que ha dut la tecnologia certament és que molts intermediaris ja no són necessaris, però realment no es poden treure els intermediaris directament sense més, perquè ja hem vist el que va passar amb la burbuja.com, van quebrar moltes empreses perquè es van treure els intermediaris sense haver plans de negoci de com tenien que funcionar les coses. Com afecta això el periodisme? De moltes maneres. Perquè primer tenim que identificar qui és l'intermediari en el periodisme, perquè el periodista intermedia entre la realitat i el ciutadà, però el mitjà intermedia entre el periodista i el ciutadà també. I hi ha com un barullo, no? I no està clar qui està intermediant i per què, i si realment fa falta que estigui intermediant o de quina manera. Llavors, des del meu punt de vista, la tecnologia permet als periodistes i als ciutadans treballar junts sense la necessitat de que una gran indústria estigui darrere intermediant-hi. Vol dir això que ciutadans i els periodistes podem fer els nostres models de negoci, viure estupendament i tenir els marges de benefici com tenia abans la indústria mediàtica? No, evidentment, no, i tenim molts problemes que resoldre abans. Però hi ha un camí, no? Hi ha un camí que és possible que altres col·lectius com els desenvolupadors web, els programadors, ja han pres i es funciona molt bé i estan guanyant diners. Crec que és el moment de començar a caminar-lo. De tota manera, tu has dit també, en la xerrada que has fet avui, que hi ha com una mena de contradicció entre que els periodistes els permet les tecnologies i que les pròpies tecnologies a vegades se'ns poden menjar, no? Sí, clar, no se'ns poden menjar nosaltres, simplement es reconfiguren la nostra feina. Perquè Twitter, Quora, són eines, Facebook, són eines que permet al periodista estar molt més prop de les fonts i dels propis ciutadans als qui està informant, però al mateix temps també possibilita que siguin els propis ciutadans qui vagin directament a la font i que llavors ja no calem nosaltres estar allà al mig. Vol dir això que ja no fem falta? En absolut. L'únic que potser ja no fa falta que dediquem energia i esforç a fer d'intermediaris perquè els propis ciutadans ja estan accedint a certes fonts, però el paper del periodista segueix sent imprescindible per explicar l'actualitat, per anar més enllà, per fer hard news, per exemple, per fer periodisme d'investigació, per moltíssimes coses. El que passa és que tenim que redefinir la nostra feina en funció d'això. O sigui, no val la pena que estiguem fent coses que els ciutadans ja poden fer per si mateix, no? Però sí que podem aprofitar aquestes tecnologies per anar més enllà. Nosaltres sempre tenim que anar més enllà, perquè si no anem més enllà arribarà un moment que efectivament no hi serem necessari. I jo penso que el periodisme sí que és necessari per mantenir una democràcia, que no és necessari, potser són en mitjans, però els periodistes sí. En la meva opinió, potser n'hi haurà gent que pensarà, pues no, a la llarga els periodistes no faran falta, jo crec que sí. De tota manera, tu sí que has dit que hi ha com un canvi de paradigma en el sentit que la marca ja no és el mitjà, sinó que pot arribar a ser el periodista. Clar, efectivament, en aquest sentit, perquè la pròpia tecnologia ens ho permet. Avui en dia és el mitjà el que atorga la credibilitat a un periodista, és a dir, la gent, jo compro El País tots els dies i em fio de lo que diga El País, em dona igual qui signi la notícia, no? Hi ha gent que sí que s'aficiona a un periodista en concret o es fia molt d'un periodista en concret, però aquests són els menys. Normalment la gent es fixa en la capçalera. Bé, el dia que això no pugui ser així perquè els mitjans de comunicació tradicionals no tinguin un model de negoci per seguir sent predominants en la informació, qui li atorgarà la credibilitat al periodista? Se la tindrà que treballar ell. I per a que se la pugui treballar amb garanties farà falta que hi hagin eines tecnològiques, plataformes, digue-li com vulguis, que permeta en un sistema meritocràtic avaluar el treball d'un periodista en determinats temes, en els que és expert, en els que té accés a fons, en els que té experiència tractant amb ciutadans sobre aquests temes i que siga el sistema el que, segons la participació del periodista en aquests temes, com s'ha desenvolupat, l'èxit que hagi tingut la difusió de les notícies basades en aquests temes, les notícies que hagi editat de ciutadans sobre aquests temes, tot això suma una reputació per al periodista i que la gent pugui decidir qui són els periodistes, el periodista o els grups de periodistes que volen que els editin la informació diària que ells necessiten saber per conèixer el món, sense necessitat d'acabar anant a un mitjà tradicional on, a part d'uns interessos editorials obvis i normals, també hi ha altres tipus d'interessos que tots coneixem i que són lícits totalment, però que no calen a lo millor ja avui en dia. Moltes gràcies, Pau. A tu.